Bona tarda. Moltes gràcies, sobretot, abans de res, donar les gràcies al Consell de Col·legis de Metges de Catalunya per aquest premi, per donar visibilitat a unes noves estructures organitzatives, donar les gràcies al que era el meu equip de direcció del CAP Gornal, el senyor Mayra Riaño, al senyor David Gómez, donar les gràcies a la Rocío, directora del SAP, a la senyora Yolanda Lai, cap de Recursos Humans de la DAP, de la Metropolitana Sud, perquè va haver de tombar moltes creences de això no es pot, això no és legal. I gràcies al doctor Lluís Esteve, perquè en aquells moments havia creat el que és la plataforma Uneix de creació de projectes de forma àgil, que això ens va donar una gran empenta. Bé, us posaré en el context. El context és el CAP Gornal és un centre petit, 8.000 habitants, 5 metges, més el director que visita dia sí, dia no, i de sobte ens faltaven molts professionals. La qualitat dels professionals, alguns no eren metges de família i havíem de buscar professionals. I tothom sap que no n'hi ha i que la competència és ferotge. Per què han de venir al CAP Gornal si a 500 metres tenen un altre centre que està igualment organitzat, cobren el mateix, potser la població fins i tot és més suau, i això són tot reculls de premsa. No n'hi ha. Doncs agrair al doctor Lluís Esteve el tema de la plataforma Uneix perquè havíem de fer un projecte i vam dir què necessitem, què ens falta? Professionals. I vam començar a dir què podem oferir que ningú més ofereix. El salari no el podem tocar. La població és la que és. Els metges assignats són els que són. Podem canviar alguna cosa? El temps. El temps és tot. I el quadre del senyor Dalí, dels rellotges tous, per mi és la interpretació perfecta d'aquest projecte, perquè vam agafar el temps dels professionals, el vam concentrar, el vam retorçar a fi de donar-los una millor qualitat de vida, però no només als metges. Una condició sine qua non era fer-la extensiva a tots els professionals. Donava igual a l'estament, sigui d'atenció a la ciutadania, sigui d'infermeria, siguin metges. Teníem algun impediment que vam creuar els dits perquè només tenim un pediatre i dèiem, com el pediatre vulgui, no sé com ho farem, però vam tenir sort. A vegades la sort és necessària. Al mateix temps volíem aprofitar aquest projecte per comparar-nos. Si jugàvem amb el temps de les persones, seríem més atractius? Quina mena de professionals estem buscant? Aquests projectes de conciliació són per tothom? No ho sé. Jo en aquell moment no ho sabia i ho vam fer voluntari. Tothom es va pujar al carro? No. Però el que vam fer va ser amoldar-nos, ser tous. Vam trencar el temps, el vam fer tou, però el millor de tot d'aquest quadre és que el rellotge continua donant l'hora. I això era el més important. El centre havia de continuar. I què ens vam trobar? Arribant a una situació límit, que vam estar ja a punt de l'extenuació física dels professionals i de dir-los a les associacions de veïns haurem de tancar perquè ja no donem més de si els 2 gats que quedem, perquè no érem ni 4. De sobte això va arrencar. I en menys de 3 setmanes teníem tots els metges aconseguits. I hi havia una condició per entrar aquí, que havies de ser metge de família. Per què? Perquè notàvem la diferència. Clar, si a més no vas a buscar metges, sinó dius que siguin metges de família, doncs sembla una mica agosserat. 3 setmanes, problema solucionat. Què vam trobar? Ens vam trobar un canvi en l'humor de les persones espectacular. Una sensació de pertinença espectacular, d'orgull, un mes abans sentir-se a l'últim de la cua a dir mira el que tinc jo i tu no tens. Perquè ells sabien que aquest model d'organitzatiu que es basa en concentrar les jornades laborals, aquí tothom fa les mateixes jornades laborals, però les concentrem. Vam arribar a fer models de 3 dies, treballo el dilluns, el dimarts i el dimecres,
I me'n vaig. La gent està acostumada a treballar 5, descansar 2, doncs al Gornal treballaven 3 i descansaven 4. Quina sort, no? Vale. Però aquest model organitzatiu, en segons quin moment, et pot donar una feblesa. Però la gent et trobes que en aquesta situació es torna tan responsable i tan col·laboradora, perquè saben que si quan el centre està en dificultats no donen un cop de mà, això es trenca i perden el seu tresor. Doncs tothom remava de la mateixa banda. Ens vam trobar metges que no van voler canviar l'horari, metges amb un horari que treballaven 4 dies i sempre, quan fèiem una concentració d'horari, fos a l'estament que fos, intentàvem que el seu descans setmanal fos el més llarg possible. Per nosaltres era principal que la gent, quan se n'anés, pogués desconnectar. I quan tornaven, eren uns altres. Fa poquet els han fet una revisió, perquè jo ja no hi soc aquí. Vaig deixar, quan això ja va començar a rotllar, jo vaig tenir la sensació que la meva feina ja estava feta. I fa poquet els han fet una revisió i em deien abans d'entrar, és que ens feien la revisió i el noi que ens feia la revisió mèdica deia, en aquest centre no sé què passa, tothom és feliç. Clar, et sorprens, perquè és aquí on trobes les diferències. Aleshores, amb tot això es pot mantenir en el temps, sempre que ells vulguin. Han hagut de modificar-lo? Sí, perquè això és tou i és dinàmic. Vol dir que potser en una època de l'any poden treballar 3 dies a la setmana? Sí. I un altre moment? Han de treballar 4. Administratius, què et trobes? Administratius amb 30 anys d'experiència que mai han treballat un divendres a la tarda i de sobte te'l trobes treballant un divendres a la tarda. Això enriqueix molt el servei d'atenció a la ciutadania, perquè l'experiència que tenen aquelles persones és espectacular. I de sobte estan allà treballant a la tarda. Per què? Perquè és que el dilluns no hi treballo. És per això. Es van acabar els problemes d'aquest pont a qui li toca. A mi m'han dit, no, aquest pont jo no el faré. I això és que tinc 52 a l'any. Que tens 52 anys, 52 ponts l'any, sí. Aquest no em cal. Aleshores, es va millorar el compromís, es van millorar els resultats assistencials, se'ls va fer una enquesta a la població, van millorar les enquestes de satisfacció amb la població, fins i tot ens van donar un premi, les pròpies associacions de veïns, i el personal content. Crec que ho vam aconseguir. Moltes gràcies.